Vostès saben que jo sóc un metge i bé, deia en Francesc Cabana que ell en política li hagués agradat ser alcalde. Jo espero ser alcalde, però a mi el que m'hagués agradat ser ja ho he estat, que era conseller de Sanitat. Aquesta és la veritat. És a dir, la meva màxima il·lusió a la vida, si em diuen què t'hagués agradat ser conseller de Sanitat. Vaig ser conseller de Sanitat, ara la segona gran il·lusió de la vida és ser alcalde de Barcelona. Crec que són dues coses que s'assemblen, perquè permeten estar en contacte molt directe amb la gent. Jo sí que els faré unes petites reflexions sobre com jo veig la crisi econòmica, com jo crec que ens afecta, com jo crec que ens afectarà i quins problemes genera això en l'Ajuntament de Barcelona i per què jo crec que les coses no ens van prou bé en el moment actual. Nosaltres aquesta crisi econòmica ens ha agafat d'una manera sobtada. Molta gent t'explica que ja ho veiem venir, jo els felicito a tots, però la veritat és que no ens ho esperàvem, sincerament. Hi ha gent que sempre t'explica, jo ja ho sabia, no? Això també t'ho expliquen ara d'en Millet, el dia després li anàvem a donar la medalla de la ciutat i per tant, escolta'm, no és veritat, és a dir, nosaltres no esperàvem aquesta crisi amb aquesta intensitat i amb aquesta força tan tremenda. Barcelona és una ciutat, i jo els hi parlaré sobretot a la ciutat de Barcelona, que amb els Jocs Olímpics va fer una transformació increïble, increïble. Es va obrir el mar, va fer una gran transformació, es va convertir i s'ha convertit en una marca potentíssima, reconeguda a tot el món. La gent, tothom parla de Barcelona, és una marca molt, molt potent, i aprofitant el canvi dels Jocs Olímpics, aquesta marca, vam poder aguantar bastant bé la crisi de l'any 90 i després vam viure una situació de creixement econòmic absolutament sorprenent, mantingut, sostingut, que semblava que no s'acabaria mai, basat sobretot en la construcció, en el consum, tothom comprava, tothom tenia crèdit fàcil i tothom comprava de tot, semblava que això no s'acabaria mai, i basat, a més, en treball precari en molts casos i amb poc valor afegit a aquest treball. I així es vam anar tirant endavant i creixent molt per sobre la mitja i això va donar lloc a aquestes expressions i a aquesta manera d'anar pel món mirant la gent per sobre a l'ombro dient, escolta'm, però som els millors, som els més intel·ligents, escolta'm, els alemans que ens han d'explicar, escolta'm, nosaltres som genials. Aquesta és la veritat i aquest era l'ambient que dominava, un ambient d'èxit i un ambient que generava una situació i és la vinguda de quantitat de gent aquí per treballar en una ciutat i en una societat d'èxit. Això va fer que en 9 anys es produís un canvi sorprenent, un dels canvis demogràfics més grossos que s'han vist. Que un país que té 6 milions d'habitants passi a tenir 7 milions i mig d'habitants en 9 anys es produeix aquest canvi, és espectacular. I aquest creixement es produeix perquè hi havia èxit, la gent no va en els llocs pobres on no es crea riquesa, la gent va on es crea riquesa. I tot això anava atrofat els últims anys d'un ambient de, escolta'm, tenim i tindrem estatut i, escolta'm, i això, escolta'm, a més, aconseguirem tot i tindrem un nou finançament i, escolta'm, i això serà, escolta'm, serà l'excel·lir i la gent que governava et deien, escolta'm, heu governat 23 anys amb la teoria del peix al cove, sou ben tontos perquè ara veureu aquí el que passa, aquí està el tripartit i ara ve l'exhibició. I bé, tot això ha punxat d'una manera molt, molt important. Hem entrat en una crisi molt gran, una crisi global, en una crisi
de la construcció, una crisi financera, una crisi que afecta tots els sectors econòmics. I, home, jo crec que, sincerament, a més, a Barcelona, però jo crec que a nivell de Catalunya i a nivell de l'Estat, com abans deia en Francesc Cabana, hi ha, a més, una crisi política importantíssima. A Barcelona una crisi gravíssima a nivell de la nostra ciutat. Hi ha un govern en minoria que no és capaç d'entendre que està en minoria i el que vol dir estar en minoria i com s'ha d'actuar quan s'està en minoria, no? Actuen com si l'Ajuntament fos seu i fan el que els dona la gana. I hi ha una crisi política de lideratge i a la ciutat de Barcelona s'hi suma una altra crisi, que jo crec que és molt important i que desmoralitza la gent, que és una crisi de civisme i de convivència. Això, escolta, jo dic, no és cap broma. És a dir, aquí s'ha començat a dir que aquesta ciutat es pot fer tot, vingui vostè aquí, escolta'm, aquí hi ha una situació, prostitució tanta com vulgui, sexe al carrer, ens anunciem, escolta'm, robatoris per tots cantons, escolta'm, diu, no tries, no siguis pessimista. No, és la realitat. És la realitat, brutícia, la gent fa les necessitats pel carrer, escolta'm, aquí val tot, aquí soroll, escolta'm, la qüestió és, escolta'm, és una situació de disbauxa total i absoluta que s'ha convertit com en una qualitat i que jo l'altre dia en una conferència deia, escolta, això arriba a l'extrem, que quan jo parlo amb l'alcalde em dona la raó que la gent no pot anar amb traixo de bany pel carrer o amb biquini pel carrer, i quan m'explica això jo li dic, escolta'm, però vosaltres feu un tríptic en què es diu que es pot anar despullat pel carrer. I quan feu una fira d'entitats, de les entitats de Barcelona, i per la Mercè poseu els estants, un dels estants que paga l'Ajuntament és per als defensors de la Nuesa. Hi ha dos senyors despullats que van saludant a la gent amb gran expectació, no? I en una situació que els que estan al voltant diuen, escolta, en el meu estat no ve ningú perquè la gent, escolta, tinc aquest senyor al cantó que no... Això no pot ser, no pot ser, no? Hi ha una crisi de civisme, de convivència, i jo crec que s'ha perdut el sentit comú, no? I jo crec que això ens crea i ens genera dificultats. Si a això li sumem uns escàndols que s'han produït últimament, el grau de desprestigi arriba a grans nivells, no et pots passejar pel carrer sense que et diguin que els polítics som, perdoneu, tots són iguals, tots són xoriços. És veritat que la gent a mi em tracta educadament i quan jo estic diu, bueno, menys tu tries, però m'imagino el que diuen quan no hi soc jo, no? I això és un fet greu, lamentable, i que jo crec que és molt dolorós per la gent. Jo mai m'hagués cregut que em dedicaria a la política, mai. Mai. Era metge i no em volia dedicar a la política, no se m'hagués ocorregut mai. M'he dedicat a la política per casualitat, he estimat la política al cantó del president Pujol, he viscut tota una evolució del nostre país, he vist com es transforma un país, com canvien les coses, i la veritat és que quan et trobes en aquesta situació et sap molt, molt de greu, perquè jo la vida no l'he dedicat per acabar dient, escolta'm, aquest és un xoriço, l'altre no sé què, i per tirar-se la porqueria uns als altres. Jo crec que aquest és un fet molt greu, molt trist i molt lamentable. Per tant, home, jo crec que sí que hi ha d'haver una regeneració ètica dels polítics, hem de defensar el nostre paper. Jo m'enfado inclús quan sento algú que diu anem a demanar perdó, jo dic, escolti'm, perdoni'm, qui hagi de demanar perdó, que demani perdó. Jo no penso demanar perdó, jo no he fet cap xorissada, és a dir, qui hagi fet tonteries, que demani perdó, però jo soc dels defensors que en política la majoria de la gent que es dedica a la política és bona gent. La majoria és bona gent. I després n'hi ha uns quants que ho fan malbé tot, no? I després és veritat que és necessari alguns aspectes clarificadors perquè quedi clar
però molt clar el paper que fa tothom, no? I aquí jo no em canso de dir que coses, com deia ara en Cabanes, que jo crec que té tota la raó, escolteu, nosaltres necessitem dedicacions exclusives, mans netes, proximitat al ciutadà, trepitjar el carrer però no per fer-se fotografies, sinó per saber què hi passa. Hi ha molta gent que trepitja el carrer per anar amb els fotògrafs, per fer-se la foto, i jo dic, no, es necessita saber què passa, no? I rebre informació del que passa. Jo sempre dic, quan jo era conseller de Sanitat, els diumenges a la nit jo em reunia amb gent, metges o infermeres, o personal en general, que m'explicaven coses, no? I sempre jo tenia una gran discussió amb directors generals, amb personal meu, deia, ens punteixes, no? Ens punteixes, escolta, has rebut aquest tio perquè reps aquest cap de servei, escolta, parla amb el gerent. Jo deia, no, és que si parlo amb el gerent em diu que va tot bé. Però si parlo amb el gerent jo ja sé què em dirà, que va tot bé. I no és veritat. I per tant jo crec que un conseller, un alcalde, un regidor ha de saber puntejar la gent amb educació i amb elegància, però sí que necessita que no li amaguin què és el que passa, perquè t'amaguen el que passa, no? T'amaguen el que passa, no? I passen coses i coses que no funcionen, no? I és evident que s'ha de fer una política de no sectarisme, no? Jo sempre quan em diuen, escolta, i vostè quan governi amb qui governarà? Amb els millors. Amb els millors. I farem una política de governar amb els millors. Jo sempre dic, escolta'm, però això, escolta'm, jo dic, no, quan s'està en minoria és quan és més fàcil fer-ho. Quan tens majories, perds el sentit comú i acabes tornant-te una mica sectari, no? Jo sempre dic que jo vaig aprendre a veure com es pot governar. El president Pujol, quan va guanyar i tenia minoria, jo recordo que en el govern va posar persones tan diferents com l'Oller, com el Max Kanner, com en Sanuy, com el Laporte. El Laporte, la gent de Convergència Democràtica, del meu partit, deien, és comunista el Laporte. Jo deia, home, no, no és comunista, és un tio normal, no? És un tio maco, no? La persona millor que he conegut, no? Una gran persona, una gran persona. I jo crec que aquesta és la política que de debò que s'ha de fer, no? Quan una ciutat com la nostra es troba davant d'una crisi econòmica, global, en tots aquests aspectes, què pot fer? Què pot fer? Què pot fer? La primera cosa que ha de fer i que no fa és defensar les seves finances. Nosaltres tenim una carta municipal que diu que nosaltres hem de rebre els diners diferent de com els rebem fins ara i que hauríem de fer una participació sobre una quantitat d'impostos, l'IRPF, l'IVA, etc. I això no es produeix. Jo dic, escolta, és que si no tenim un bon finançament de la ciutat de Barcelona, doncs això no funcionarà. És veritat que quan hi ha crisi t'has d'apretar el cinturó en tothom, també la ciutat de Barcelona, no? És evident, no? Però nosaltres necessitem un sistema de finançament que quan comencem a recuperar-se tinguem un sistema de rebre diners. No pot ser que els diners dels ajuntaments continuïn lligats sobretot a la construcció i al tema immobiliari. Perquè si això continua així, hi haurà especulació. Hi ha un problema de fons, un mal finançament dels ajuntaments que els hi fan fer disbarats. S'hi fan fer disbarats. No pretenc defensar el senyor Bartomeu Muñoz. No sé si és culpable, què ha fet, què no ha fet. El que és evident és que Santa Coloma és un municipi amb poquíssim terreny, que qui sigui allà va construir amb els peus, van destrossar un territori, van fer una ciutat absolutament de catàstrofe, des del punt de vista urbanístic, i ara aquest senyor que es troba que és un municipi que els comptes no quadren ha decidit créixer amb alçada. I ha agafat, i per què no puc ser com Hospitalet que fa la Porta Europa, la plaça Europa? Diu, doncs jo aquí faig, escolta, i se li ha ocut, després no sé si aquí hi ha interessos que hi ha o quines situacions, però el que és evident
és que o es canvia el sistema de finançament dels ajuntaments o les coses no aniran endavant. L'altra cosa absolutament necessària, en un ajuntament com el de Barcelona, en una situació de crisi econòmica, és tenir molt clar què volem ser. Una cosa és això, la capital de Catalunya. Què volem ser? La capital del sud d'Europa. Què volem ser? La capital de la Mediterrània. Què volem ser? Un centre logístic. Què volem ser? Un centre d'excel·lència. Què volem ser? Un centre de recerca, d'innovació. Pots desgranar tot el que vols ser. I quan desgranem el que volem ser, la majoria ens posem d'acord. Que és curiós, això. Ens posem d'acord. Volem ser un referent de benestar social, per exemple. I tots acabem dient, sí senyor, també té raó. Un referent de benestar social. I hem de tenir molt clar què no volem ser. I aquí és una de les coses més greus, perquè aquí sí que no hi ha acord. Jo no vull ser el centre de prostitució de tot el sud d'Europa. Jo no vull ser el centre del turisme de botellón. Jo no vull ser el centre, escolta'm, que campin les màfies. Jo no vull ser el centre on la droga es ven pel carrer de mala manera. Diu, no, nosaltres tampoc. Jo dic, no, però escolti'm, si la velocitat es demostra caminant. Vostè no fa res en contra de tot això. Perquè hem de saber molt clar què volem ser, què no volem ser, que és quasi tan important com el primer, i hem de saber què farem i com ho aplicarem perquè això sigui així. Perquè l'única manera de transformar una ciutat i arribar a un punt és que cada dia tinguis una constància i tot ho facis en aquesta direcció. Tot sempre en la mateixa direcció. El que vols fer i el que no vols fer. I això jo crec que és molt, molt, però molt important. Què vols ser, què no vols ser i de quina manera això ho aplicaràs. Hi ha una cosa bàsica quan hi ha una crisi econòmica. T'obliga a prioritzar polítiques. I per tant, la primera gran feina d'un ajuntament en el moment actual, i avui, que estem preparant el pressupost, és prioritzar. I quins diners tindrem, què prioritzem? Què és el que és important? L'important és fer una campanya publicitària perquè per la Diagonal hi passarà un tramvia? No. No té sentit gastar-se una milionada. Portem gastat 606.000 euros amb la precampanya del tramvia. Amb la precampanya, amb el que s'ha fet fins ara. A veure si posem sentit comú, no? Aquí s'hi ha de posar sentit comú. Prioritzar amb què gastem, no? Segona, abans es deia, l'administració ha de ser exemplar. I ha de ser austera. Ha de ser austera, no? Això no vol dir que no pugui fer concerts, festes, alegria. El que no podem fer, i aquest any s'ha suprimit, és gastar 500.000 euros com ens gastàvem amb el sopar del Palauet Albéniz. La solució és dir, suprimim el sopar del Palauet Albéniz. No, escolti, no sigui així. El lògic és donar una fideuà i que la gent es pugui passejar i trobar-se en el Palauet Albéniz i compartir, felicitar-se, crear-se convivència, tot això és bo. El que no és bo és, escolta'm, fer un sopar que és una boixeria amb els millors cuiners del no sé què. Jo dic, això és una boixeria. Vostè ha perdut els papers, perquè les coses es poden fer si tenen la seva mesura. Per tant, austeritat. Austeritat amb el personal, amb els salaris. Nosaltres ens hem congelat els sous, però als gerents no els hem congelat els sous. Jo dic, coi, a mi ja em comença a molestar això. Perquè jo dic, escolti'm, al gerent per què li pugem el sou i per què a mi ens l'hem de congelar? Jo dic, jo crec que ens l'hem de congelar tots d'una vegada. Donem exemple a tots, no? Tots hem de donar exemple, del primer a l'últim, no? I home, hi ha una altra cosa importantíssima. En un període de dificultat econòmica el que no podem és anar augmentant càrrecs. No podem anar augmentant càrrecs.
No podem posar 73 tios ara en els barris per animar els barris i per controlar els barris. No té sentit. No té sentit, encara que pugui ser anecdòtic, però que els hi toca molt els nassos que els hi digui, no té sentit fitxar la senyora Telma Ortiz. Té sentit. Em diuen que és molt bona i que tècnicament és una senyora molt intel·ligent, molt potent, per tant, escolta, sap greu, i li han fet una trastada a aquesta noia. Si és tan bona, li han fet una trastada, perquè les coses no es fan d'aquesta manera. Per tant, home, nosaltres sobretot hem de fer aquest exercici d'austeritat. La segona cosa que jo crec que ha de tenir molt clar un ajuntament és que ha de fer una altra feina molt important, que és la de fomentar la creació de riquesa. O sigui, un ajuntament, l'obsessió que ha de tenir l'Ajuntament de Barcelona avui és la lluita contra l'atur. I la lluita contra l'atur només es aconsegueix si hi ha empresaris, si es crea riquesa, si donem facilitats a la gent per ser creadora, per fer coses. Sincerament, sembla que tot el que fem és posar dificultats. O sigui, tothom et ve a protestar de les dificultats, de les traves administratives. Jo dic, escolti, no, ajudem a que es creï riquesa. Ajudem-los, hem d'ajudar. Hem de tenir una actitud pro la creació de riquesa. Quarta, jo que sempre dic el mateix, crear riquesa també és crear serveis. Jo sempre dic que la sanitat és una font de creació de riquesa. Els que em coneixen saben que m'he passat la vida explicant aquesta història. No pot ser que la gent es cregui que la sanitat només gastem. La sanitat gastem molts diners, però creem molta riquesa al voltant de la sanitat. I nosaltres hem de fer que hi hagi serveis capaços de crear riquesa, de crear sous estables, que són sous estables la majoria d'ells. I home, i això s'ha de fer amb un partenariat molt clar públic-privat, amb totes les mesures que es vulguin. Però fixeu-se, jo no em canso de dir, l'Ajuntament de Barcelona diu ara nosaltres hem pres una decisió de fer 30 escoles bressols i ara farem escoles bressol a Barcelona. I dic, bueno, està bé. Vol dir que no seria més intel·ligent que nosaltres concertéssim escoles bressol? Perquè ja estan fetes. O hi haurien privats que construirien escoles bressol. I ens permetria donar atenció a moltíssima més gent, però moltíssima més gent podríem atendre, perquè la gent el que necessita és alliberar una part del sou. No dintre de 3 anys, perquè jo dic, home, és que quan vostè tingui acabada l'escola bressol, els 2 últims nets que tinc, que tenen 1 any, ja no hauran d'anar a l'escola bressol. I el meu fill necessita portar el crió a l'escola bressol ara. I això és lliurar diners, i això és lliurar possibilitats. L'altra cosa importantíssima, les inversions que fem, que tinguin valor afegit. I aquest és un altre tema, és a dir, escolteu, hi ha un escàndol. Aquest pla del senyor Zapatero, de les inversions del senyor Zapatero, de fer voreres i d'asfaltar carrers, això és un disbarat. Hem endeutat el país amb 8.000 milions d'euros per asfaltar, fer voreres. Escolteu, això és una bogeria. Això és treball a precari per pocs mesos i que després, escolta, això no crea cap riquesa afegida de futur. I per tant, jo crec que això no té sentit. Per tant, home, en resum, jo dic, escolta, jo crec que aquí hi ha un problema de lideratge clar, de tenir les idees clares, de ser capaços de tenir governs forts. Es pot estar en minoria i tenir governs forts, deixant que tot el govern sigui col·legiat i per tant vol dir que no fas el que ara fan, diu, no, és que aquest diu això però jo opino el contrari, l'altre... Però això no pot ser. Un govern és un govern col·legiat, que quan pren una decisió la pren tot el govern, que tot l'ha d'acatar. Per tant, es necessita un govern fort, que sigui col·legiat i que sigui capaç de mirar a curt, a mig i a llarg termini. Malauradament, moltes solucions a curt no són les que necessitem de futur de llarg termini. I a llarg termini jo crec que Catalunya ha de ser sempre l'excel·lència. Jo no em canso de dir-ho.
Nosaltres hem de tenir una aposta per l'excel·lència. Volem ser els primers, volem ser una referència amb tot, amb lo petit, amb lo gros. I acabo amb una anècdota que em serveix per dir una bona idea, una cosa que pot ser positiva, si es fa malament, doncs acaba malament. La bicicleta, el bicing. Jo sóc un defensor del bicing, un defensor i un usuari del bicing. Però, home, escolta, si nosaltres anem a posar el bicing, sabem que això serà un èxit, fem-ho bé, fem-ho bé. Posem una bicicleta que el disseny sigui de primera, que sigui d'un manteniment bo. Posem un sistema informàtic en aquest bicing que funcioni. Doncs no, escolta, nosaltres tot ho fem així una miqueta a mitges, escolta, una mica porcarietes, que la bicicleta es fa malbé, el sistema informàtic no acaba de funcionar. No pot ser. La nostra aposta ha de ser aquesta aposta a l'excel·lència, amb lo petit i amb lo gros, i jo crec que tenim una ciutat que té unes possibilitats immenses, immenses, no? Immenses, no? Hi ha una situació, escolta'm, aeroport, tot a mitges, però aeroport, port, tenim el metro, tenim el tren d'alta velocitat, tenim centres de recerca importantíssims, tenim el centre de l'ITER a nivell de la ciutat de Barcelona, les energies, que això és una de les agències més importants que hi pot haver. Tenim una joia que no s'explota suficient, que és l'Hospital de Sant Pau, els vells recintes de l'Hospital de Sant Pau, que això és una ciutat modernista que no existeix al món. Tenim moltes, moltes, moltes coses que si es tenen les idees clares i hi ha lideratge podrien fer que la nostra ciutat, malgrat la crisi, fes un salt endavant i tornés a ser un referent, que és el que volem, a nivell d'Europa, i que a més ens permeti ser l'autèntic motor del canvi que jo crec que s'ha de produir. Un canvi que no pot ser només econòmic, un canvi que ha de ser polític i que ha de ser un canvi de maneres de fer. Jo estic d'acord que tots hem de fer un esforç molt gran, des d'una humilitat, però des de l'orgull del que hem fet, de dir que, escolta'm, hi ha altres maneres de fer les coses, que les podem fer si tots hi posem sentit comú i no ens dediquem a empastifar-nos els uns als altres, que jo crec que no serveix absolutament de res. Moltes gràcies.